Els treballadors d'una empresa auxiliar de Boada s'han concentrat davant la fàbrica d'aixetes de Binissalem. Es queixen que fa 3 mesos que no cobren feines pendents amb la filial de Teca i que això està afectant 15 famílies. Asseguren que fa més de 20 anys que fan feines per Boades i, tot i que saben que l'expedient de regulació d'ocupació no els havia d'incloure, demanen que se'ls tingui en compte. Des de la direcció de la fàbrica d'aixetes insisteixen que no hi ha comptes pendents en cap empresa. Els treballadors que avui s'han manifestat no descarten prendre altres mesures. Somos una empresa familiar que ha trabajado 23 años en exclusiva para esta empresa. No tenemos ningún documento firmado con ellos, pero sabemos que esto es exclusividad. Tuvimos una pequeña reunión a principio de julio y desde entonces estamos prácticamente desconectados de ellos. O sea, no nos dejan ni entrar en fábrica, ni cogen nuestras llamadas, no devuelven nuestras llamadas.